I quan dèiem tot això ho gestioneu des de l'Ecomuseu Vernissa Viu, però què és exactament un ecomuseu? Ahí està la gran pregunta i és una pregunta difícil. A veure, si un museu és un lloc tancat al qual entres tu per a llegir peces de la història i a partir d'ahí llegir el discurs, un ecomuseu és el museu plantejat sobre el territori. La col·lecció que tindria el museu seria el patrimoni en si, el diferent patrimoni del qual hem parlat, tant el mediambiental com els molins, els castells, els riuraus, els jaciments, i el públic que va a un museu tradicional, en aquest cas serien els mateixos habitants que gestionarien tot aquell patrimoni. Allò que és una miqueta complicat d'entendre encara ho és més d'aplicar-ho, per això hem de dir que al territori valencià, si no vaig errat, crec que hi ha 3 experiències d'ecomuseu, a la resta de l'estat sí que hi ha bastants més, no massa tampoc, però a la resta d'Europa sí que ens porten una carrera, ens porten anys de distància. Hi ha pocs països que tenen una legislació desenvolupada en temes d'ecomuseus. Itàlia, el nord d'Itàlia, el Piemont, que sempre és una regió que és com una mena, és un motor d'idees, sí que té una legislació específica i per tant unes partides pressupostàries que reconeixen la figura d'ecomuseus. I la idea suposo que sempre treballar juntament amb l'administració, amb el propietari de la terra per supost. I les empreses, en quin lloc es queden les empreses? Teniu col·laboració per part d'elles també? Sí, hem començat a tindre col·laboració de part de les empreses i de fet una de les principals línies de funcionament de l'ecomuseu consisteix a establir línies de treball amb les empreses, tant d'assistència logística com de patrocini, tant amb les empreses com amb les fundacions, com per exemple en aquest cas l'obra social de la Caixa, l'obra social de la Caixa del Mediterrani, que ha format d'alguna manera part de l'ecomuseu, perquè tot aquell que aporta alguna cosa forma part ja d'una peça de l'ecomuseu, i el que volem promocionar és aquell concepte de custòdia, de fer-se càrrec d'un determinat patrimoni per ajudar a una persona. El que es forma és una mena de triangle: el grup gestor, l'empresa patrocinadora i el propietari, i entre els 3 es firma un acord social de custòdia i es du a terme projectes concrets. Ara, per a fer tot això, que és complicat, hem elaborat estem acabant a finals d'any, suposa que l'editarem, un llibre de projectes i custòdia que consisteix, que serà una mena d'una ruta a seguir on estaran els diferents projectes per àrees descrits i pressupostats per a poder passar-los a les diferents fundacions i empreses per a que patrocinen aquell que els vinga de gust. Com va sorgir l'Ecomuseu? Des de quan esteu treballant? Va sorgir cap a finals del 2004. La idea d'Ecomuseu sorgeix des del col·lectiu Vall de Vernissa, que plantegen unes jornades d'idees, de debat, on venen diferents especialistes, on ve Vicent Albrecht del Consell Valencià Cultura, on ve Fernando Mut, arquitecte, on ve Pau Rausell, que és professor de l'àrea d'Economia aplicada a la cultura, i aquest professor, per exemple, en la seva ponència llança la idea de l'Ecomuseu. Aleshores, a partir d'aquella idea de finals de 2004, comencem a ampliar-la i ajustar-la al territori que ens interessava, del qual ens interessava tindre cura, i redactem el projecte, iniciem, una altra obra social també recolza el projecte, i aleshores ja es posa en marxa des de 2004. El projecte de voluntariat d'aquest estiu ja està en marxa, però per a propers projectes, qui vulgui col·laborar amb l'Ecomuseu Vernissa Viu, què ha de fer? Es pot posar en contacte amb nosaltres a través del web del col·lectiu de l'Ecomuseu, que és www.vernissaviu.org, o a través del correu info@vernissaviu.org,
i els contestarem, estarem encantats que participen perquè l'Ecomuseu és un projecte molt obert a moltes àrees, des d'economia local, medi ambient, patrimoni, itineraris, etc. I per tant està obert a la participació de molts perfils professionals. El projecte de Vernissa Viu té la col·laboració de Volcam, està dins dels projectes a més que es col·laboren en el 2008, però suposo que ja qui vulgui pot anar ja pensant per a l'edició de l'any que ve què pot presentar, no? Per descomptat. La convocatòria cada any és una convocatòria oberta en la que totes les associacions, col·lectius, ONG, associacions de protecció civil que porten o volen portar endavant projectes de voluntariat tenen l'opció de participar i de tractar de convèncer els jurats de que el seu projecte és el bo. No existeix una garantia de que un projecte que s'agafa un any, l'any següent tinga col·laboració, però per descomptat que el que animem és a que es presenten, perquè hi ha anys que els nivells són molt alts, hi ha anys que els nivells siguin tals, n'hi ha alguns que despunten més que altres, i això és una cosa que les associacions deuen saber-ho. És important que s'empenyen una miqueta en fer un bon projecte per tal de poder optar a una col·laboració en la convocatòria següent, i això els animem, per suposat. Doncs Alfredo, Jordi, moltes gràcies per haver vingut al nostre programa. Moltes gràcies. Encantat. Nosaltres, com ja sabeu, tornem demà, així, a Campus Link.